El primer 500.000 d'euros del pla de xoc per mitigar els efectes econòmics de la crisi de la Covid-19 a Caldes de Montbui es distribuirà en 5 línies de subvenció. L'alcalde Isidre Pineda ha fet públiques les partides que es proposen crear en el ple d'aquest dijous i que preveuen 5 línies de subvencions per reactivar l'economia. 220.000 euros es destinaran a les activitats econòmiques. Tota aquella activitat econòmica de Caldes de Montbui que s'hagi vist afectada per l'esclat de la crisi de la Covid-19, doncs podrà adherir-se en aquesta línia de subvencions, que és la més gran de totes les que habilitem. Serà de fins a 220.000 euros. En aquest sentit, estem parlant d'empreses, estem parlant de comerços, d'autònoms... Un total de 100.000 euros més es destinaran a la promoció del comerç local, 45.000 euros als bars i restaurants, 30.000 als emprenedors del Centre d'Iniciatives Empresarials i 38.000 als marxants del mercat, a mesures com la condonació de les taxes d'ocupació i de la via pública. Les partides s'han d'aprovar en el ple de maig, però les subvencions s'habilitarien en el ple del mes de juny. Els establiments que puguin adherir-se'n hauran de presentar les sol·licituds a partir del juliol. Els tempos que preveiem seguir serien tancar la presentació de sol·licituds al mes de setembre i resoldre, per tant, el mes de setembre. Això vol dir que al mes d'octubre estaríem en condicions, si tot va bé, de poder fer els ingressos d'aquestes ajudes, que són importantíssimes. El pla de xoc econòmic també preveu un conveni per 2 anys amb Santa Susanna, de 18.000 euros anuals, i un amb l'escola Bressol Peixets, de 15.000 euros anuals per 2 anys. El 500.000 d'euros restant del pla de xoc es destinarà a ajuts socials i famílies. A banda, l'Ajuntament està treballant en la contractació de 2 nous agents de mobilitat i civisme,